Hola, sigueu benvinguts al recull del Solsona de cada setmana. Divendres 25 de novembre, Solsona número 1409. Bé, dues cosetes d'aquest Solsona. Una, que n'estem molt orgullosos, molt contents del Solsona d'aquesta setmana, carregat de protagonistes, carregat de gent que celebra coses, inauguracions. Doncs una de les coses que us volia potenciar, us volia remarcar, és que publiquem aquesta setmana els 24 cartells que es van presentar per al concurs de cartells del Carnaval. Aquest vespre o demà a la nit es fa públic qui n'ha guanyat. Aquests cartells, tots publicats, tots els teniu tots aquí. El guanyador va guanyar per un vot de diferència contra el segon. O sigui que la setmana que ve sabrem quin és el guanyador i, si més no, podem repassar quin és el que ens agrada més a nosaltres de cara al Carnaval. I un altre detall. La setmana passada us parlava de la secció del Donem Veu. Doncs aquesta setmana també és interessant i m'agradaria donar-li un puntet d'importància a la secció de feina, a la secció d'ofertes laborals. Cada setmana l'agència de desenvolupament ens passen tots els anuncis d'empreses que busquen treballadors, empreses que busquen feina. Es busca cuidador, es busca ajudant de cuina, es busca cuiner, paó, encarregat del porcí, d'una granja, un instal·lador elèctric, un electricista, personal de neteja, un recepcionista. O sigui que agafeu el Solsona que, ostres, hi ha ofertes xules de feina aquí, de la comarca. Adéu.